Hola, bon dia. No se podeu imaginar qui ha vingut a veure'm a casa. A veure. Ai, té vergonya, té vergonya. Mireu qui ha vingut. Sí, senyor, ha vingut Marieta. I sabeu el que m'ha dit? Sí, Marieta, sí, tranquil·la. Sí, m'ha dit que li feia molta il·lusió que contara un conte des que jo es conte a classe. I m'ha dit que té moltes ganes de veure-vos. Anem a veure. Quin conte vols que conte, Marieta? Ah, este. Diu que li agrada molt el de Marieta s'enfada, perquè així també el seu amic, se'n recordeu? Efectivament, aquí tenim a Marieta i a Pastafí, que és el seu amic. Anem a contar-lo. Marieta s'enfada. Ai, el joguet nou s'ha trencat. Marieta i Pastafí s'han enfadat. Es miren amb mala cara. I es comença la baralla. Ui, es diuen barbaritats. El seu en veu alta i agrapats. Ratafregida, cuapànsida, ratolitorrat, cara de gat. Estan dient-se moltes barbaritats. Patatim, patam, patum, s'estiren dels pèls i també de la cua. S'estiren des dents i se fan els valents. Estan fent-se mal, Quina baralla. Marieta agafa fort l'orella de Pastafí. Això tindrà mala fi. Catacric, catacrac, i acaben els dos plorant. Oh, mireu. I sa baralla... Tristos i enrabiats, la cua entre les cames i els morros allargats. Se'n van cap a casa i molt enfadats. Sí que estan enfadats, sí. A veurem què passa. Passa un dia, passen 2 i 3. Marieta i Pastafí no es diuen res i ara juguen sols i avorrits com els mussols. Això de jugar a sols no és molt divertit. Però estar sempre enfadat és molt cansat i no tenir cap amic és de lo més avorrit. Ni Marieta està contenta ni lo està Pastafí. Pastafí i Marieta fan les paus, i passen tot el dia jugant. Han descobert que tindre amics és una cosa molt important. I aquí tenim a Marieta i a Pastafí, que són molt bons amics. Vos ha agradat? Adeu, Marieta. Adeu, Pastafí. ¿Cómo? Ah, vale. Has tingut molt bona idea. Hola, sabeu el que està dient-me Marieta? Que vol que vos conte un altre conte. I este és de Marieta Valenta, perquè Marieta és molt valenta. Anem a veure el que fa. Mirem. El fantam s'acosta. Marieta darrere la porta. Morta de por, tremola com un flam a la cassola. Mireu, quina por que té Marieta. Soc la bruixa malvada, m'encanta la rateta dissecada. Marieta s'enfila les escales amunt i de la por es pisa damunt.
Pobreta Marieta. S'ha pisat. Marieta, soc la foscor, negra con la cola del llop. Marieta amagada baix del llit, no mou ni un sol dit. Ai, mare, estic cagadeta de por, no vull viure espantada. Telefonaré a la rateta penada. Ella coneix els secrets de la nit, dels fantasmes i el vampir. Fantasma! Soc Marieta Valenta. Amb els saques dents de rateta contenta arrossegaré el llençol i no podràs pas, no tindràs por ni al caragol. Que valenta que és Marieta. S'ha pot donar compte? Bruissa, piruissa, t'agafaré el barret punxegut i te'l foradaré com un embut. Et pessigaré el cul i la panxa i te'ls deixaré calents com a una planxa. Mirad, mirad, mirad lo que l'ha fet a la bruissa. Pobreta bruissa. Hola, foscor. Per portar-te la contrària, amb tu faré un joc de màgia. Màgia, potàgia. Només encenguem la llum, desapareixes com el fum. Ui, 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 Marieta s'ha espavilat. Anem a fer por a un altre costat. Les pors se'n van correguent perquè no volem perdre els dents i Marieta s'ha fet molt valenta. Mireu, mireu, les pors se'n van perquè Marieta no les té por. Adeu, Marieta!